Potser vaig ser massa brusca amb ell. Li hauria d'haver explicat els meus sentiments d'una altra manera. No es va acostumar mai que la seva filla no fos com s'esperava. Procura refer-te i no et torturis. El teu pare t'estimava. El vam deixar tan sol? No, Mariona, no et carreguis les culpes. Ara el teu pare és mort i hem de conservar en el record els bons moments que van passar amb ell. Però tampoc no ens hem d'enganyar. Ell ens va fer fora. No el vam deixar per gust, ens hi va obligar. Hagi passat el que hagi passat, no ens hem de sentir responsables. Laia, filla. Què tens? L'Eulàlia diu... Ho ha dit davant de tothom a la policia. El què? Què ha dit? Diu que el pare va matar el Fèlix. Què? Diu que el va matar i que per això s'ha suïcidat. Suïcidat? Han trobat una carta on ho explicava tot. Déu meu.